Hola, volia una jaqueta. English? Francès? Ruski, ruski. Com? Un poquito de español, oh? I en català? Si vols viure 100% en català, descarrega't Catalàp i amb només un clic... Podràs conèixer i valorar l'ús que fem als establiments comercials del català. Descarrega't Catalàp i viu 100% en català. Ruski, ruski.